Hola europeistes, aquesta és ja l'última setmana de la UFO i ens ho juguem tot. Després d'una setmana de només 2 partits que van bastant bé, el dimarts vam guanyar 3-1 a l'últim classificat i el dimecres, que teníem partit davant el segon, vam empatar 1 en un partit bastant igualat. Ara tenim 2 partits més, davant de Fuse i la Muntanyesa. Si en guanyem un dels dos ja serem campions, o sigui que la idea és intentar guanyar dimarts mateix per treure's la pressió i no haver d'estar mirant què fan els altres. I res, dimarts contra Fuse a les 11:10, que és un equip que ens va guanyar la primera volta amb un joc bastant defensiu, pilotades i tal. De fet ens van marcar i es van tancar només començar el partit. I si no aconseguim dimarts, que esperem que sí, seria dimecres en un derbi català contra la Muntanyesa, que és un equip que la primera volta ho va fer bastant malament, però que ara estan bastant millor, tot i que van perdre 0-3 l'últim partit de Lliga que van jugar. I res, esperem poder celebrar el títol de quarta divisió ben aviat, sigui dimarts o sigui dimecres. De no aconseguir-ho, doncs aniríem a play-off i, bueno, com vam fer a la temporada primera regional, aniríem a jugar a la eliminatòria fins a poder pujar a tercera, però esperem que no s'hagi de donar el cas.